I avui s'ha compromès i diu que ve a ficar-li un poc d'humor al programa. Vicent Marco, benvingut. Hola, Eugenio. Avui humor gràfic, perquè som una escola de talent en quant a vinyetistes, retratistes, humoristes, gràfics, i en este cas tots coneguem alguns dels clàssics, com pot ser Hortifus, Arca, l'alacantí Enrique, o si anem més al passat, Vicente Carceller, no? I la seva revista Traca. Que va ser tan contemporani que li va costar la vida a Carceller. Va morir per fer humor gràfic i recordem, hi ha bona cosa d'eixe humor gràfic en hemeroteca a la Biblioteca Nicolás Primitiu, a la gran biblioteca de la llengua valenciana. Aneu allí a veure humor gràfic antic, que és molt interessant, però anem a centrar-nos en l'actual. I per això jo volia fer una llista de joves, o relativament joves, que fan humor gràfic. M'he hagut de deixar fora a Juanjo Cuerda, perquè és nascut a finals dels 70, ell és de Quart de Poblet, encara que molta gent no ho sap, o a Dani Gove, no? Que és d'Oriola, perquè també és de final dels 70, i la nostra llista, el top 5 d'avui, és top 5 humoristes gràfics valencians nascuts a partir dels 80. En el top 5 tenim a Ana Oncina, natural d'Elda, va ser triada en el 2017 com a part d'aquesta llista Forbes, no? Dels més influents dins de la cultura en tota Europa. El seu bestseller és Croqueta i empanadilla, que és un llibre, una sèrie de llibres ja plenes d'humor tendre, i és per a devorar-se-los, no? Els personatges, com una croqueta i una empanadilla. I de fet, també té un llibre que a tu t'agradarà molt perquè tu que eres fan dels anglicismes té Los fucking 30, molt generacional. Sí, pels anglicismes i perquè encara estic en els fucking 30. El top 4, Rubén Fernández, castelloner, fanziner, un dels mestres de l'humor absurd i creador del personatge Frederick Frick, no confondre amb Frederick Ferry. És, a més, un dels partíceps en el Consultorio Random, d'aquest llibre on contesta consultes psicològiques, de vegades te dona una idea bona i altres és molt absurd. És un humor que a mi m'agrada moltíssim perquè hi ha alguna cosa més absurda que jo mateix. En el top 3... Raúl Salazar. Tu ja saps que jo fico els meus amics en el 3 per a dissimular un poc i Raúl és amic meu. Però a banda de ser amic meu i col·laborador en molts llibres, Raúl és un dels mestres de l'humor gràfic en este país, el podeu llegir en la revista El Jueves, on darrerament té una tendència a fer amics. Amics entre els caçadors, amics entre els fans del K-pop i fins i tot amics entre els streamers. I entre els amics, Vicent Marco, que si compreu els seus llibres veureu que estan il·lustrats amb molt d'humor per Raúl Salazar. El top 2... Ana Macías, alias Soy Cardo, esta gandienca que ha conquerit a base de likes amb el seu humor totes les xarxes socials. La podeu llegir també, parlar de drames, perquè li agrada molt els drames, li agrada molt el pijama i la naturalitat, més que una lleganya, amb llibres com Mierda, Otra vez tú, o las segundas partes son un asco. Així que esperem que la segona temporada de Please Play no siga un asco i que no tinga raó Soy Cardo. No esperarem a la segona temporada per convidar-la. Vaig aprofitar, m'ho has recordat, a convidar-la ja. I clar que sí, continuadora d'eixe humor tan valencià com l'escatològic. I en el top 1... Joaquín Aldeguer. Se n'anem cap a Alacant per a conèixer a este mestre de la caricatura mundial. Jo, en el meu poble, li diria el retratista, perquè ell el que fa és caricatures molt geomètriques totes i de vegades te trau molt afavorit, però altres vegades, com em va passar a mi, és un poc irregular, mal parat. Quina meravella, ja tenim un top 5 més, en este cas, d'humoristes gràfics valencians. Fins l'altre, fins d'ací uns dies, Vicent. Adéu.